que hem de tancar. Sisplau, li demano que deixi aquest llibre i que marxi immediatament. No vull. És que acaba d'agafar un tren per anar-se'n cap a la ciutat. I ara s'acaben de creuar pel passadís del tren i ell no l'ha reconeguda. Miri... És que està passant ara. Totes aquestes paraules estan impreses a les pàgines, saps? Demà continuaran igual, a la mateixa ratlla, del mateix paràgraf, a les mateixes fulles. Això no es pot saber del cert. Moc! Avui és moc. De vegades són caramels o xiclets. Una vegada m'hi vaig trobar un tampó. Perdona, teniu més exemplars d'aquest llibre? Un moment que t'ho busco. No! És que li falta al final, han arrencat l'última pàgina. El final que proposa l'autor no és gran cosa. Que l'has llegit? I sé com acaba. El llibre no el tenim. Si ara d'aquest te'n vas a la llibreria i te'l compres. Està descatalogat. Doncs no deu ser tan bo. Estem fent alguna cosa. Els estem donant a la biblioteca municipal, Lídia. Estem fent alguna cosa. Ja veus quin profit en trauran a la biblioteca municipal. Cadàver! Cos mort. Excepcional. No, especialment de persona.